estic a la vostra disposició. Com és un dia a la vida d'un rector? Com comença el dia d'un rector? Pues depèn. Jo normalment m'aixeco sempre ja a les 7:30, 8 del matí. Començo fent una petita pregària. I després, pues, normalment esmorzo. I després d'esmorzar, el matí quasi sempre el dedico a anar a Tortosa, fer algun recado que he de tenir, és a dir, coses, diríem, fora de casa. Quants anys porta com a mossèn? Doncs mira, a mi em van ordenar l'any 1920, 63, o 23, 63. Per tant, suma tu mateix, estem al 12, doncs al 13 serà 50, doncs un menys 49 anys. I vaig estar, el primer que res vaig estar aquí a Tortosa, a Ferreries. A Ferreries vaig estar 7 anys. Del que diem, llavors també es diu ara, però ara n'hi ha menys, el que es diu de vicari. Hi havia un senyor rector i llavors estava el senyor vicari. Jo estava el vicari, aquí estaria que hi ha la vora del pont, que era el campanar Taral. Jo, als 23 anys, que va ser quan vaig acabar la carrera, vaig ser 17 anys. D'allí me'n vaig anar a Sant Carles de la Ràpita. I a Sant Carles de la Ràpita vaig estar 30 anys. 7, diríem, a la parròquia, diríem, primera Villa, i la resta, fins als 30, o sigui, 23, vaig estar a una parròquia nova que jo vaig tindre que crear i construir l'església i fer, que és la parròquia de Sant Josep Obrer. I l'any 2000, jo vaig venir aquí a Jesús. Per tant, al setembre farà 12 anys. Estic aquí. I vosaltres quants anys tenim? No. O sigui que quan vau vindre aquí, encara vosaltres no havíeu nascut. I segurament que la majoria de vosaltres vos mateix jo. Els mossens de la parròquia que l'ajuden a la seva tasca. Actualment, abans posat parlar de mossèn Vicent. Mossèn Vicent ja és un capellà més gran que jo, té 10 anys més que jo, i està jubilat. Però el que estigui jubilat no vol dir que no pugui fer coses. Però, diríem, les fa per voluntat, no per obligació. I diu aquí, ell va estar primer aquí a l'hospital. D'aquí de l'hospital se'n va anar, el van portar a Benicarló. I de Benicarló, quan se va jubilar, als 75 anys, el dia més gran que he viscut. Home, és que n'hi ha moltes, perquè jo, per exemple, ne tinc ara una molt recent, però molt recent, perquè este cap de setmana vaig estar 3 dies al meu poble, d'allí vam anar en peregrinació a un poble que es diu Penarroja de Tastamins, i aquesta peregrinació sol se fa cada 7 anys. Tot i que jo no hi vaig anar, la gent que hi va anar a peu són 7 hores de caminar. I allà ens esperava tot el poble de Penarroja perquè ens diem pobles germans i ho som. I caminant ne van anar 850. Més tots els que vam anar en cotxe, amb la despedida de Vallibona i després de l'entrada a Penarroja de Tastamins. I viure aquests 2 dies de germanor de 2 pobles i veure com ens apreciem, com ens tractem, com d'això, efectivament va ser molt gran l'alegria que vam tindre uns i altres. Inclús fem una obra de teatre que es diu Vallibona i Penarroja, pobles germans, on s'explica el motiu pel qual se va allí. I el motiu és el següent. Fa 600 anys, i que ja fa molts anys, resulta que va haver una peste d'aquelles malalties tan grans que hi havia, que avui en dia, gràcies a Déu, entre nosaltres ja no estan, que moria molta gent. I segons la història, Vallibona es va quedar sense xiques en edat de casament. És difícil cuidar una parròquia? Sí, és difícil.
No. No és difícil per una raó molt senzilla, perquè la parròquia està composta de gent. La parròquia no són les parets i els edificis. Els edificis podrien ser igual, però la parròquia són la gent, els que estan batejats. Mireu, vosaltres us poso una comparació. Vosaltres teniu un col·legi molt bonic. És nou, recient i per tant molt bonic. Però hi ha xiquets, per exemple, a zones de l'Àfrica, no tenen cap edifici i fan l'escola baix de l'arbre. Quin és el sacrament preferit? El sacrament preferit? Home, el sacrament, diria, el primer de tots és el bateig. Però després, el més important de tots és l'Eucaristia, que és el moment en què Jesús va dir: vull quedar-me entre vosaltres. Jo estaré enmig vostre fins a la fi del món. Quan ell va dir això, se referia a moltes maneres de fer-se present. Ens va donar unes pistes. I, per exemple, va dir: quan dos homes estiguen reunits en nom meu, allí estic jo enmig d'ells. Escolteu, no us sembla que aquí, en aquesta entrevista que estem fent, aquí a la parròquia, no estem reunits en nom de Jesús? Sí. Doncs ell se fa present aquí mateix. I ara fer catequesi als nens? Molt. M'encanta. I m'encanta també, com estic fent ara aquí, m'encanta contar-los historietes i coses. Perquè Jesús, fins a l'Evangeli, quasi sempre parlava a base de paràboles. I la paràbola és una historieta. És una historieta. Doncs sí, ho acabes de dir tu i molt bé. Què més? De la vida de Jesús, què li agrada més? De la vida de Jesús, el que més m'agrada. Ui, hi ha moltes coses que m'agraden. Però saps el que és més important de tot? La resurrecció. Perquè si Jesús hagués mort i s'hagués quedat en la seva mort, no hagués servit de res. Perquè hagués mort, s'hagués acabat tot. I no, va ressuscitar i d'ahir arranca tota la nostra fe. La seva resurrecció és signe i esperança de la nostra pròpia resurrecció. Què més? Que ho faré massa llarg, però estic avorrit. Què volia ser? De petit que volia... És que quasi, jo vaig vindre aquí precisament. Això, quan jo vaig vindre l'any 51, 1951, això era seminari menor. Jo vaig estudiar un any aquí i tenia uns anys. I pràcticament ja no vaig tenir temps de pensar altres coses més que aquesta. Després hi ha el segon curs que vam presentar al seminari. Però primer jo el vaig fer aquí, en aquest edifici. I mira, i com aquell que diu, acabaré la vida també en aquest edifici. Què més? A què t'agrada dedicar el temps lliure? Com? A què t'agrada dedicar el temps lliure? El temps lliure. Bueno, mira, a mi m'agrada molt teatre. I per tant, si fan a la televisió una obra de teatre molt bona, jo la miro. Quines activitats es duen a terme a la nostra parròquia? Vale. Les activitats es podrien distribuir en 3 apartats. L'apartat, el que es diu és l'anunci de la paraula de Déu. És quan nosaltres fem l'homilia, fem la catequesis, te venen a parlar i tu els expliques les coses o atens els problemes que tingui la gent. Aquest seria un apartat d'escoltar-los i de parlar, que és molt important, molt. La gent necessita ser escoltada i aquí al Mossèn venen molta gent a escoltar-la. L'altre apartat és les celebracions, que és la Santa Missa, que és els batejos, que els enterros, que és tot el que hi ha. I l'altre apartat, que encara és més important, és intentar ajudar a viure als altres tal com Jesús vol. I una paraula sola, fer realitat allò que diu Jesús. Estimeu-vos els uns als altres tal com jo us he estimat. Per tant, seria... Coses positives i negatives de la vida d'un mossèn? Negatives. Home, mira, jo penso que negativa no n'hi ha cap.
per una senzilla raó, de que la persona té coses bones i coses dolentes. No són per a les filles o de les entitats del poble, i ho van dedicar als arbres, perquè era l'any centenari dels arbres, no sé què era, i nosaltres, d'aquí de l'esplai d'això, vam creure oportú d'este arbre emblemàtic, que és el colibris que tinc, fer-ho en l'ordenador i diem la història d'un poble se la compara a un arbre, amb unes arrels molt profundes i uns ramatges que es renoven contínuament. És a dir, quan més avall són els nostres avantpassats i quan més amunt les rametes més alts són nosaltres més lluny. I llavors, aquí al voltant hi ha tota una sèrie de frases, història de l'edifici, una figura molt lligada al nostre poble que gràcies a la seva obra és conegut en tot l'Er, és Mossèn Enric d'Ossó, és a dir, que aquí se restaura i pinta l'altar major de la parròquia, i després, això sí, després quan se'n van anar els franciscans, va començar la església, la van entregar al poble per a que fos la parròquia del